Després de mesos de preparació i de jornada i mitja d'actes, el dissabte concloïa per la vesprada el quart congrés de l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida i EVA, amb una conferència de Rafael Bois, professor del Departament d'Estructura Econòmica de la Universitat de València, titulada Economia i Territori al País Valencià. El congrés s'inaugurava un dia abans a càrrec de Joan Francesc Mira, president d'Acció Cultural, que reivindica el paper que exerceixen les comarques com element vertebrador del territori valencià. Varen tindre la conferència de Joan Francesc Mira, a continuació ja tinguérem la roda de premsa en la que cada un, per exemple, Caixa Ontinyent ja va ficar una sèrie de punts importants, se parla d'economia, se parla d'història, se parla d'emprendedors, se parla de turisme, i en això acabarem la primera sessió, diríem, la del divendres, i avui dissabte ja pues, han començat en totes les comunicacions, les ponències, que han sigut superinteressants. Jo penso que sí, el que s'intenta és un debat d'idees, de projectes, i que al final pues, moltes coses no estem d'acord, però que provocaran debats, provocaran el que hi hagi en discussions, que al final ens portaran a, crec jo, que després d'aquest congrés, a tindre una millor perspectiva sobre el que és la nostra Vall d'Albaida. Ha donat moltíssim de sí, perquè, clar, 8 conferències, 30 comunicacions, 2 taules redones, dona per a molt, encara que parega lo contrari, s'han quedat esperant o desitjant tindre més informació de cada una de les comunicacions o de cada una de les conferències. Ha sigut multidisciplinar, encara que ha tingut més rellevància, pues, temes històrics. Han aparegut aportacions, intervencions de persones molt joves i de molt d'interès i que han sorprès gratament a molts, a la majoria dels congressistes, dels participants. Després de la conferència inaugural tenia lloc la taula redona Perspectives econòmiques de la Vall d'Albaida. També es va fer entrega del 10è Premi d'Investigació al projecte Els noms dels éssers naturals, recerques etnobiològiques a la Vall d'Albaida, presentat per Antoni Cuenca, Josep Oltra i Daniel Durà. El dissabte els actes van estar en l'Espai Jove. De 9 i 20 a 1 es van succeir les ponències i comunicacions. A la 1 i 10 va haver una taula redona sobre els mitjans de comunicació per conèixer com es veu la comarca des de fora. Multitud d'actes que no es van circumscriure a aquests dos dies. Ha sigut un treball molt intens per part de molta gent. És a dir, esteu una organització molt comprimida. Suposa molt d'esforç d'organització i d'ajustar horaris i d'estar pendent de moltes coses, de molts detalls. Però és que el congrés no ha començat ahir, va començar el 27 de juny en la seva presentació. I des d'entonces crec recordar que abans d'aquestes dues jornades han sigut més de 10 actes precongressuals, cada una conferència en poblacions distintes, i això ha suposat un treball important. Agrair a l'Ajuntament de Benicànim que ens hagi facilitat aquestes magnífiques instal·lacions i als nostres patrons habituals, Caixa Ontinyent, Ajuntament d'Ontinyent i la Mancomunitat de Municipis, que si no fora per ells resultaria, no vaig a dir impossible, però sí molt més difícil i molt més complicat organitzar uns actes com aquest. Economia, història, cultura, llengua, mitjans de comunicació, tots aquests diferents aspectes sobre la comarca han tingut el seu espai en aquesta quarta edició. Este periodo de crecimiento.